Bon dia a tothom. M'oblido de posar el micròfon a gravar, així que faig la veu en off. La volta al món a peu, dia 236. Bueno, avui m'he llevat una mica més d'hora, són les 6:30, perquè tinc una tirada bastant llarga fins a Bojorni, tant en quilòmetres com en desnivell. No sé si ho aconseguiré, però ho intentaré. Si no ho aconsegueixo, doncs puc acampar entremig, suposo. Nit molt humida, com es pot veure, i per primer cop a la meva vida, crec, tinc habitants a la tenda. S'han enganxat tots aquests cargols a la part interior de la tenda exterior. Mai m'havia passat, tu. Ara hauré de desenganxar alguns clips de la tenda interior i anar traient un a un els cargols, perquè, clar, si no després quan ho guardi s'esclafaran i amb la lava del cargol faran un merder. Les 10 menys quart, 13 quilòmetres, està força bé, està força bé. Tot el que he caminat fins ara no hi havia absolutament res. I mirant el mapa, sembla que hi ha alguna casa, tot el que sigui per aquí, però no hi ha res. I m'acabo de trobar un supermercat, cosa inesperada i molt benvinguda, no només per comprar alguna cosa, que tampoc ho necessito, sinó per carregar el mòbil. I sí, m'han deixat carregar aquí, però clar, començo a mirar i dic, ostres, una aigua en gas no em ve de gust, un refresc no puc prendre, què compro? Clar, he de comprar alguna cosa per carregar. I bueno, doncs he comprat un iogurt gran, però bueno, és el que hi ha, i una poma infecta. És a dir, aquesta poma, era la millor que hi havia del conjunt que hi havia, aquí, no sé. I sí, m'han deixat carregar. Com porto el tema del repte? Estic intentant no menjar sucre des d'abans d'ahir fins que arribi a Tbilisi. Bueno, ahir al sopar vaig fer puré de patates. Però no el puré de patates que compres i és el puré de patates sol, no. Aquest és com un preparat que ja porta doncs alguna d'espècies, alguna de sal, alguna de sabor, i està força bo. Són uns pots una mica petits, n'he hagut de menjar 2, però tu, està molt bé, Un bon sopar, tenint en compte que vaig sense fogonet, no? A veure, al matí, quan m'he despertat, no he esmorzat, no tenia prou gana o el que sigui, i ara menjaré, a part del iogurt aquest, doncs tinc una mica de pa embotit, també xoriço i també un salami que posa salami napolitano i formatge. Per cert, estic assegut, mireu, són unes màquines d'aquestes de fer esport, aquí, saps? És que no hi ha un banc. Hi ha un banc allà, però he vist que a la casa aquesta ha entrat una dona amb una escopeta. I dic, bueno, serà una casa privada, m'assec aquí, no és el lloc més còmode, però mira, millor que el terra és. D'acord, ara mateix, igual que la resta del matí, ben en contra, ben de cara, però 7,7 quilòmetres fins a l'entrada d'un parc nacional. Ojo, tornem a la muntanya. Bueno, hem abandonat la carretera, ja per aquesta pista de terra i aquesta vall que ens portarà al parc nacional aquest. Sentiu els grills o llagostes, no sé què és això? A tope estan, a tope. I plou foc. Plou foc. Doncs ja estic a l'entrada del Parc Nacional. No és aquesta, això és un lavabo. Lavabo just abans d'entrar al parc. Doncs sí, he pogut nedar a ventre. No hi havia tassa, però hi havia paper, hi havia una pica. Bueno, més higiènic que fer-ho aquí a la muntanya, no? I aquí, al mapa, surt l'icona de Rangers Station, és a dir, estació de guarda del parc. Bueno, no sé si em cobraran entrada, igual que l'altra vegada. Anem a veure-ho. Entenc que és això. Ostres, Déu-n'hi-do, de la casa aquesta que tenen aquí els Rangers. Doncs no. Ui! Un gos. Doncs no, jo era la casa d'algú. La casa dels Rangers crec que és aquesta. Què fa aquest gos aquí? Ostres, em seguirà tot el camí, ja veuràs.
Ja ho veuràs, tu, ja ho veuràs. Doncs no, sembla que és com una botiga, no?, que venen alguna cosa aquí. No sé si serà mel o vi, això. La botiga del parc? No ho sé. Doncs no, no hi havia cap guarda. He entrat tranquil·lament ni res. Aquí tenim el mapa del parc. Anem a veure el recorregut d'avui. Doncs estem aquí i hem d'anar fins aquí. Aquest petit tram, que no és tan petit. Jo volia fer des d'aquí fins aquí. Em vaig donar compte de que si volia arribar avui a Bojorni no em donava temps. Això ho he hagut de fer ahir. Això que sembla poquet són una pujada d'aquí fins aquí, a la meitat, de 900 metres de desnivell positiu en menys de 5 quilòmetres. És a dir, una pujada que serà mortal. I després farem alguna pujada més i després baixada i ja carretera fins aquí. Serà dur, Com us dic, 900 metres de desnivell positiu, ja em porto 600, ja estic cansadet. Faré un descans, de fet, de 10 minuts. Crec que el gos se m'apunta fins a Bojorni, Primer obstacle, passar aquest riu. El gos m'ensenya el camí. Sense pals de trekking, mantenir l'equilibri a vegades és complicat. Aquí uns pals de trekking serveixen molt. I jo gravant. Bueno, si posés el peu a l'aigua, tampoc seria un drama, perquè amb la calor que fa. A veure, i ara què? Ara aquí he de fotre un saltironet. Rellisca, aquesta pedra, jo crec. Ai. Bueno. És complicat, crec que hauré d'agafar... de tancar el mòbil un moment. Ostres, no l'havia vist. Mira quin gripau gegant. Encara no he saltat, Gripau gegant. Ui, el podria haver esclafat, D'acord, aconseguit. Aquí hi ha la senyal de GR que ens indica que és el camí. Bueno, aquí a Geòrgia la posen com doble. 2 blancs i un vermell. Bé, let's go. Ai, que ens han posat una barrera. Allà hi havia una intersecció. Res, acabo de sortir del riu, aquí baix. Hi havia una intersecció i ficava fletxa cap allà. Però el meu mapa dona cap aquí. Llavors, què? Això què vol dir? Que millor no passi per aquí? Però és que l'altra fletxa... És que el camí no porta cap a Moinalló. M'arrisco. És un petit tram fins a enllaçar amb un altre camí. No sé, espero que pugui passar. Puja molt en alguns trams. Hi ha bolets, com he pogut veure, i molta malesa, però es pot caminar, Hi ha ortigues, ja m'estan picant les cames, i el gos segueix, tu. Aquí està, passant-s'ho de conya. Va, ara tenia el creuament d'aquest torrent i no sé si s'ha apreciat el timelapse, però allà, a la baixada, m'he relliscat com tipus metre i mig. No he caigut, sinó relliscat, res, no ha passat res. I ara la pujada, mireu, com a mínim aquest primer tram, és super vertical, Jo crec que el gos, no sé si és que allà ha pujat, o m'ha dit, mira, aquí jo no et segueixo, perquè ara no sé on està, la veritat. D'aquí un rato ho descobriré. Doncs sí, estava aquí el tio, esperant-me. S'ho està passant de conya.
Actualització a les 3:20. Queda l'última pujada fins al punt més alt del dia d'avui. Estem als 1.500 metres i el punt més alt és al 1.690 i pico, per tant, gairebé 200 metres de pujada i després ja baixada. Bueno, hi ha hagut trams difícils, com heu vist, amb falgueres gegants i plantes vàries i trams més plàcids com aquests, però cansat, molt cansat. Bueno, jo cansat, perquè el gos està com una rosa. El tio em va mirant, com dient, ei, espavila. Vinga, a punt d'arribar. 3, 2, 1. Aquí, que és el punt més alt del dia d'avui, que no és un cim. El cim, de fet, està bastant a prop, està allà, però el camí no hi porta. I llavors, això vol dir que mantinc l'infame rècord de no haver fet encara cap cim a la volta al món a peu. En 260 i pico dies no he pujat a cap muntanya. Bueno, si pugés aquesta, jo crec que tampoc comptaria perquè no té nom. O sigui, has de mirar el mapa i que tingui un nom, no? I el símbol de cim. Però bueno, tu, ostres, ha sigut contundent, Pujada de les fortes, 3 i llarg. Ara, doncs, intento baixar el més ràpid possible sense córrer, perquè córrer... Va, mira, hi ha un bitxo sobre el mòbil. Ostres, tu, que lleig. Va. Córrer és dolent, córrer fa mal les articulacions i no seria ja la primera vegada que em lesiono corrent de baixada. Un rovelló! Un rovelló! És un rovelló! Lactarius deliciosus. Ai, que el trec em faria pena, perquè no tinc per cuinar-lo. És que, clar... És que sembla un rovelló, Pot ser que sigui de llet. Clar, això no ho sabem fins que no... Si el trenco. Si el trenco no el mato, no? Vinga. No sé si està ben fet, això. És rovelló. Oh, i tant, no és de llet. Rovelló pinatell, no? Pinatell perquè estem en bosc de pi. Bueno, avet, pi, no sé quina espècie és aquesta. Doncs mira, avui me'n penedeixo de no portar el fogonet. El rovelló no és un bolet que es consumeixi cru, al contrari que el cep. Bueno, doncs tu. Podria haver fet el repte de trobar un bolet, Ho vaig pensar. Repte de Geòrgia, trobar un bolet comestible. I vaig dir, no, és que no el trobaré, perquè som al juliol. Doncs toma, rovelló. Molt idíl·lic aquest indret, aquí amb els prats, amb els arbres, les muntanyes, però això de caminar per l'herba alta no em fa gens de gràcia. Per les paparres, per les serps, és un agobi. Al final porto tot el dia, bastantes hores ja caminant, fregant herbes i tal, doncs ara ja no ve d'aquí, saps? Vull dir que ara ja estic vacunat. A la nit sí que m'hauré de mirar les paparres detingudament. Val, què tenim aquí? Tenim, doncs, uns refugis, pel que sembla, no? A veure, no em quedaré, malauradament, però, ostres, té molt bona pinta, això. Mireu-te la gespa talladeta, que aquí no està, però aquí sí. És nou, això. Allà potser és el lavabo, no ho sé. Aquí una tauleta. Hi haurà algú o què? Si no tingués tanta pressa per arribar a Tbilisi, és per acabar avui el dia i quedar-me aquí, si està obert.
A veure, toc, hi ha algú? No hi ha ningú. Oh! Està obert. Buah. Sofà, estufa, electricitat! Què dius? De veritat? Uau, amb una bateria i tot. No ho havia vist mai, això. Mira, per atrapar les mosques hauria de tancar la porta, ara que penso. Un armari. Espera, gos, tu no pots entrar ara mateix. Un armari amb, mira, sal, coses, aigua. Aquí més aigua. I les lliteres amb matalàs, tio. Buah, per què no podem tenir això al Pirineu o a Catalunya, tio? Gratis, obert per tothom. A un parc nacional, zona protegida. És que, buah, mira, això per penjar aquí. Penjador també, ja, fa olor nou. Un quadre amb una cabanyeta. I una altra habitació aquí, vull dir que tens dos espais, saps? Per si vens en dos grups diferents i no vols compartir. Mira, hi ha una màrfega aquí i tot. No, però no em puc quedar, Seria un lloc genial. A més, aquesta tarda potser plou i seria molt guai estar aquí mentre plou i hi ha tempesta fora, saps? Rai, tu, segueixo. Finalment, llarga baixada, que no he gravat tot. Punt final, límit del parc natural, parc nacional. I ara, doncs, 9 quilòmetres i pico fins a Borjomi, per carretera. Vinga, va, a veure si puc trobar un lloc on menjar un khachapuri o alguna cosa. Us en recordeu del tema del sac? Doncs, ostres, els de Cúmulus em demanaven que, sisplau, que ells d'enviar-ho a un punt de recollida d'HKL, doncs que no ho solien fer, i menys a Geòrgia. Per tant, sisplau, que et donés una adreça. Llavors he hagut d'estar un munt d'estona ara buscant un hotel. N'he reservat 3 o 4 que tinguessin la cancel·lació gratuïta i els he enviat un mail. Ei, em podeu rebre el paquet? I el primer que m'ha respost, doncs allà me l'enviaran. Espero que arribi. Total, que s'ha posat a ploure i jo havia de fer això i m'estic mullant. De moment no és gaire pluja, però pot apretar i he vist de lluny, algun llampec. Les 9 de la nit. Avui Guest House. Els últims 5 quilòmetres han sigut duríssims, perquè està molt cansat i perquè els cotxes no em paraven de tirar aigua, saps? Que allò que trepitgen un bassal i em tiren tots, la pluja, tot plegat. Fatal. Però bueno, el lloc aquest està molt bé. I he aconseguit, he arribat a Borjomi, que no les tenia totes que pogués arribar. Mireu, tenim una habitació que, bueno, és una guest house, és a dir, aquí sobre viuen els propietaris. I aquí tenim cuina i lavabo. Mira, tu. Tu diràs, que cutre. Sí, però saps com m'ha costat? 12 euros. Ja són els preus que me'n recordo jo més de l'any passat de Geòrgia. Bueno, test Clean and Iron. Jo feia les meves proves pel test Clean and Iron, que és el test que estic fent a cada allotjament que m'estic aquí a Geòrgia, però m'han escrit els de Clean and Iron, ei, tot això està molt bé, tal, que en facis la publi, però no es fa així. T'ensenyem com es fa. Llavors, test 1 del test Clean and Iron real, passar el dit per sobre el capçal del dit, un pèl de pols. Li poso un 6. Un 6. Aprovat. I sota el llit m'han dit, buah, això pot ser mare meva. A veure, és que ja n'hi passo el dit, No, un 1. Per tant, de mitja, un 3,5.
Test 2. M'han dit que he d'obrir el llit i mirar si hi ha algun pèl. No veig cap pèl, estan els d'això, els llençols una mica descolorits. Ja hi havia això, és com una molla. Bueno, un 6 també, aprovat, no veig cap pèl. I per últim, el bany, que no tingui cap cabell. Hòstia, no hi ha dutxa? Ah, la dutxa està fora, crec. Ostres, és un fail, Bueno, dintre de la humilitat que és aquest lavabo, mira, això fatal. No, li poso un 5 i va que xuta, Nota final un 4. Crec que es pot acceptar per un lloc de 12 euros. Vale, vaig a la dutxa i fem resum. 45 quilòmetres i 1.800 metres de desnivell positiu. Si sumo els 2 tracks de l'Strava en surt això. Seria l'etapa amb més desnivell positiu de la Volta al Món a peu, crec. Ha sigut dur, Sí. Tinc les cames desfetes. A més, a part de tenir el dolor muscular, com m'he fregat tant amb esbarzers i també, sobretot, amb ortigues avui, sento com un formigueig encara a les cames. No és dolor, però bueno. Sí, molesta. Refrescos Cap. És que a més heu fet això sense sucre, Refrescos Cap, cafès Cap. No he parlat amb ningú avui i de diners gastats, 12 euros d'això i 8 euros de la resta, 20 euros avui. He sopat un shawarma, li diuen aquí, al kebab. Volia un khachapuri, perquè m'havien dit que el khachapuri d'aquí, de Borjomi, o com es digui, Borjomi, és bo, però estava molt cansat i el primer lloc que he trobat per la carretera, doncs, he entrat allà i era això. Bueno, doncs vaig a dormir ja, són les 11 i pico. Encara he editat el vídeo, és que avui, clar, mentre caminava, estava tan entretingut, apartant falgueres i amb el gos i tal, que no he pogut editar. El gos, per cert, quan he arribat a la carretera, ja l'he perdut de vista. Jo no he tornat a veure, sempre anava ell adelantat a mi i ja no l'he vist més. Em pregunto si haurà fet mai aquest camí, aquest gos, perquè ha vingut cap a mi molt decidit. Si l'ha fet, doncs, ostres, bueno, quines ganes, no? I 2, si no l'ha fet, és com, potser aquest gos tota la vida havia viscut a l'altra vall i ara, de cop i volta, ha vingut a viure a aquesta vall. Estarà millor? Jo crec que sí. Aquí hi ha bastant de turisme. No ho he pogut visitar, però diria que estarà millor per replegar menjar del terra, que al final és un gos, no? Avui és dijous, per tant demà és divendres i el vídeo que gravi divendres sortirà el dissabte. Però faré descans, allò que porto temps dient i que encara no havia fet, que és fer el descans de no pujar el vídeo dissabte, doncs això ho faré demà. Sí, per tant, demà no teniu vídeo, ens veiem diumenge. Bona nit.